Els sistemes elèctrics en embarcacions són essencials, però poden representar un greu perill si no es manegen amb precaució. Quan treballem amb sistemes d'alta tensió, com les bateries de les embarcacions híbrides, és crucial identificar qualsevol senyal de dany o desgast. Les embarcacions híbrides, que combinen motors elèctrics i de combustió, presenten riscos addicionals a causa de la interacció entre tots dos sistemes. En manipular bateries d'alta tensió, sempre has de desconnectar-les del sistema abans de realitzar qualsevol intervenció. Usar eines amb aïllament adequat, com a tornavisos aïllants, és clau per evitar curtcircuits o descàrregues. Abans de qualsevol treball, revisa el cablejat d'alta tensió a la recerca d'esquerdes, desgast o signes de curtcircuit. Verificar que la bateria d'alta tensió estigui desconnectada correctament és una mesura preventiva bàsica abans de començar qualsevol intervenció. Revisar el sistema elèctric de l'embarcació és fonamental abans de qualsevol sortida, prestant especial atenció al cablejat, connexions i bateries. Sempre fixa't en els senyals d'advertiment o etiquetes en les bateries d'alta tensió per a conèixer els riscos i els procediments d'emergència. Una correcta connexió a terra del sistema elèctric en l'embarcació prevé accidents com a electrocucions.